Itàlia. A la Casa de la Cultura de Picassent s'ha presentat el projecte Reforma i adequació de l'ermita i voltants davant dels veïns d'esta població. L'alcaldessa de Picassent, Concha García, va estar acompanyada per l'arquitecte del projecte Plaça de l'Ermita de Picassent, Tomàs Llavador. El projecte és en l'ermita i voltants de Picassent, un repte per al govern i que pot eixir endavant gràcies als fons europeus. Segons García, el que es pretén des de l'Ajuntament és millorar la qualitat de vida dels veïns i veïnes de Picassent. Per això, pensen que reformant, rehabilitant i remodelant esta plaça de l'ermita estan contribuint a millorar la qualitat de vida. Una vegada acaben els papers de la licitació, es posaran en marxa aquestes obres. Un projecte en el qual els quatre equips de l'oposició l'aprovaren. Tots pensen que Picassent és un poble capdavanter, un poble del segle XXI, i havien de buscar unes infraestructures en la plaça de l'Ermita, un centre neuràlgic del poble on es fan moltes activitats i, sobretot, es celebren les festes majors.